editar a l'inici del programa que tindríem una sorpresa, no sé si pot considerar-se com a tal, és un personatge enigmàtic, com també he explicat per a molts, tot i que jo crec que ja cada temporada que passa hi ha molta més gent que té contacte i que bé, facilita informació a aquest personatge enigmàtic. Al seu dia el vam qualificar de Quimàfrica, de les Terres de l'Ebre, per aquell tema de la bomba i la bomba informativa. Ell és Joaquín Salma, de la Sénia, però resident a Madrid. Joaquín Salma, bona nit, Joaquín. Joaquín? Bons abrencs, bona nit. Des de Madrid, en molt de vent, eh? En molt de vent a Madrid, molt de vent, molt de vent. Bueno, fa més vent a Madrid que a la Sénia, Joaquín? Sí. Estàs segur? A la Sénia en fa molt, eh? Sí, però això ha baixat molt. Fa molts anys en feia més, eh? Bueno, Joaquín, darrer programa de l'any, la veritat és que ens agradaria tenir-te més a prop, poder que poguessis participar més en els programes dels diumenges, però jo sé que els programes són tards i que tampoc no et va massa bé poder intervindre. He d'explicar que damunt la taula hi ha en estudi la possibilitat de crear un xiringuito Terres de l'Ebre a través de Canal Terres de l'Ebre. Un xiringuito que seria un programa complementari al dels diumenges. Llavors podràs tindre Joaquín Salmat el seu espai, la seva secció. Joaquín, no sé per on començar, molt ràpidament, perquè tenim encara que analitzar moltes coses de la jornada, però Joaquín Salma, que ens parla de futbol ebrenc cada setmana, i hi ha gent que no ho entén, com pot Joaquín Salma tindre tanta informació, la veritat és que la té, i molta més que no publica. Joaquín Salma, acaba l'any i el Tortosa, bueno, el Gandesa líder i el Tortosa co-líder, qui ho havia de dir, no? Sí, i és curiós que fa unes setmanes la Tortosa està nerviosos, la Ràpita tranquils, i ara és el contrari. La Ràpita estan molt nerviosos i el Tortosa molt suaus després del partit d'avui, de 3-2, que ha patit, és l'últim segon. La Ràpitenca, tants de nervis hi ha, creus? Sí, hi ha nervis, ja estan un poquetet tristos. No, però bueno, no, de moment no fitxaran. Si diu Ramon que sé que fitxarà, se fitxarà, però de moment estan tranquils, vale? No, què veiem, estan nerviosos o estan tranquils? Sí, estan alguna persona està nerviosa, alguna persona de la directiva, eh? Alguna persona, i no és, vull dir, alguna persona està nerviosa. Bueno, és normal, eh? És que tu també ho vas dir, que la Ràpitenca podia ser bufa i fer ampolles, Joaquín Salma, i no, tot el contrari, eh? A mi m'agradaria que no pujaren ni el Tortosa ni la Ràpita. Bueno. Que pujaren Gandesa. Que s'ho mereixen 20 i pico d'anys, estan ahir entre els primers, no? Correcte, vale? I el pròxim any, Tortosa i la Ràpita és la categoria, que donen molta salsa. Seria positiu. Joaquín, i com estan les teves relacions amb Germán, el tècnic del Tortosa? Home, doncs han passat moments molt difícils, però difícils, eh? Vull dir, les veus per telèfon pujaven, baixaven, silencis, ha sigut, però molt, molt, molt difícil. Ara està un poquetet suau, no sé, està suau, però ha sigut molt, molt difícil. Vam estar a punt de trencar-les. Però tenia motius, Germán, per trencar les relacions? No cap. Ni on? Bueno, li hauríem de preguntar a ell, també. Perquè tu, Joaquín Salma, estàs per aquí, per la dreta, per l'esquerra, els jugadors... Vas buscant per tot arreu, eh? I això... Tu has de pensar que amb els jugadors que parles per un costat, ells després ho manifesten, de que han parlat amb tu o si has demanat segons quina informació, i llavors quedes retratat, Salma. Però és que no es pot parlar amb els jugadors. O sigui, sí. Vull dir, és que no... Pareix que no hi ha llibertat de parlar amb els jugadors, no sé, pareix que un senyor Germán m'ha de controlar. No sé, no ho entenc. Bueno, però és que tu, claro, segons quina informació vas a buscar un jugador, pot interpretar-se que vas a buscar la polèmica. Però viatges els jugadors parles que si un jugador està lesionat, que tal està moralment, el cas de Gerard Vés, el cas de Marc García, el cas de Josué, no pots parlar amb els jugadors que estan lesionats.
poden parlar, o els que estan passant un mal moment, des que Joan Sabaté ha dit que un partit no va ser banquillo, està impecable, ell molt content, totes les setmanes m'escriu, totes les setmanes m'escriu, ell impecable. Molt bé. D'acord, Selma, ja n'hem parlat del Tortosa, també de la Rapitenca. Pot haver gent, Joaquín, que no entengui res de la teua secció de Top Secret cada setmana? Sí. I com arriba Joaquín Selma des de Madrid a 600 quilòmetres a dominar com domina tot el futbol ebrenc? Pues tenim molt de contactes, molt de treball, moltes fonts, inclús molts Top Secrets no entren totes les setmanes perquè no hi ha espai. Treball i treball, res més. I credibilitat, sobretot credibilitat. Tu creus que la tens, credibilitat? Ah, no ho sé, això ho tenen que dir els aficionats, els entrenadors, els jugadors, no ho sé, jo no soc, ningú és perfecte. És com el bar. Ara tenim bar, tots critiquen el bar. Realment, la perfecció no existeix mai. No ho sé, això ja ho diran els aficionats al futbol, sí. No? Bueno, a mi la credibilitat realment és, si treballes en un revés... Deu haver gent que per a la que sí que tens molta credibilitat i deu haver que no, pues que no consideren... Deu haver de tot, Joaquín, com suposo que me deu passar a mi i com suposo que una persona que opina pues en qualsevol àmbit li pot succeir. Joaquín, ja molt ràpidament, perquè hem volgut que intervingués en el darrer programa de l'any, per també desitjar bons Nadals i un bon any nou des d'aquí. La Sénia, què? Cal destacar, no? Avui ha perdut, però cal destacar la seva... Bueno, ha donat guerra al camp de Tortosa, juguen molt bé i en quatre jugadors, en dos juvenils, en Pol i Callarissa i Gerard, doncs tots els partits sorprenen. Una temporada magnífica i pràcticament no sé si tenen salvada la categoria, però han donat un gran pas, vull dir... Però seria un dels millors equips, conjunt lo Morla Nova, lo Gandesa, vull dir, inclús lo que, bueno, que fan, tenen un projecte molt, molt bonic, no? Correcte, Joaquín Selma, que jo ja recordo que, perquè m'ho han explicat, que molt jove ja la Sénia ja va ser molt crític i que inclús vas tindre algun problema, Joaquín. És veritat, això? Sí, me van pitjar les rodes del cotxe, la directiva. A l'entrar al cap de futbol tots miraven de dalt a baix, correcte, vale? Sempre, a la Sénia sempre he sigut polèmic i ho sé tota la vida. Nadie es profeta en su tierra, correcte, vale? Sí. Es va escriure un llibre, realment, a les assemblees parlaven de mi, no en nom, però bueno. Realment, i encara continuo, i hi ha una persona que està al club que tampoc no pot veure, bueno. Bé, ets una mica polèmic, Selma, no mos hem d'enganyar, però se t'ha de conèixer també i jo tinc la sort de poder-te conèixer ja des de fa uns anys. Amb Maria Curto, president del Tortosa, tens bona relació? Estupenda, estupenda. Un 10. I a part té molt de poder, té poder absolut. Ah, sí? Un gran president. Jo m'agradaria que sigui uns anys. Vull dir, a part ho disfrute, vull dir, fer falta un president com ell. A part, té bones relacions polítiques en l'Ajuntament, en la Federació... És un home que sap manejar. Sí, sí. I ne sap de futbol, ne sap, eh? Home, va ser jugador del Tortosa. Sí, però va estar uns anys desvinculat i ara pareix que... No sé, pareix que ho han pres, no sé si ha sigut per la jubilació, però està molt... Ho viu molt... No sé, va amb els desplaçaments. A mi m'agrada el president, no? Però no és el president que puja l'equip a tercera divisió, eh? Si puja un viatge a Tortosa, claro. Sí, també és veritat. I Fernando García, tornarà algun dia a la Rapitenca? Sempre està a la Rapita. Si està tot el dia parlant per la ràdio, retransmitint els partits, posant soroll pel costat, corcava, si sempre està allà, i qualsevol dia una bomba per allà. No, mira, si mai ha marxat, Fernando García mai marxarà, mai ha marxat. Correcte, vale? D'acord. Joaquín, fins aquí. Si vols aprofitar l'ocasió, desitjar bons Nadals també als telespectadors, telespectadores de Canal Terres de l'Ebre, i a veure si tirem endavant el xiringuito ebrenc i podem comptar amb la teva secció. Michel, jo sol una pregunta.
Jo sóc polèmic i tu eres polèmic? Michel, sí. Tu em dius que si jo sóc polèmic i tu eres polèmic? Bueno, jo crec que t'hauria de respondre... T'hauria de respondre la... els sectors, les sectores, els telespectadors i telespectadores de Canal Terres de l'Ebre. Jo no... Bueno, jo intento informar el millor que puc, el millor que sé. Si en ocasions creo polèmica... A veure, avui, per exemple, ha hagut un partit de tercera catalana en el que, després del partit, un jugador ha manifestat en un grup de WhatsApp que l'àrbitre estava a la Caribú, en una discoteca, ahir la nit. Jo no sé si sóc polèmic o no. Jo he intentat averiguar si és veritat que l'àrbitre va estar a la Caribú el dissabte, o sigui, ahir la nit, i aquest matí xiulava el partit. Després de diverses investigacions, he pogut aclarir que no és veritat, que l'àrbitre no va estar a la Caribú com s'ha informat o com s'ha dit en un grup de WhatsApp. No sé si això és ser polèmic o deixar-ho decent. Intento, com he dit, fer la feina el millor que puc. I això sí, com tu ves, ha sacrificat-me moltes hores. Però, Michel, què és polèmic? Dir la veritat? Això no és ser polèmic. No, jo crec que dir la veritat i fer una labor al futbol ebrenc, això no és ruïn, no? I la fas... Per tant, no, que la gent s'ho passa bé al futbol, que s'ho passa bé a la tele, que s'ho passa bé llegint el diari Més Ebre i s'ha acabat. D'acord. Joaquín, que és així. I tu no saps un rato de crear expectatives. Joaquín, gràcies per atendre'ns. Molt bon Nadal, bon any nou, i si vols aprofitar l'ocasió, com deia, per desitjar-ho des d'aquí... No, que hi hagi molta salut a tots, que és el més important. A més, no importa res. Que la gent vagi al futbol, que deixa de veure el Barça, l'Espanyol, el Madrid, que vagi a veure el futbol ebrenc. I bueno, que el pròxim any sigui l'any de l'arrencada del Xiringuito. Jo sé que la llista n'hi ha 26, bueno. I bueno, que vos puguem parlar molts anys i que aquesta gran lliga tan bonica, tant la tercera catalana com enguany, la segona, crec que és la millor lliga dels últims 50 anys, el pròxim any se pugui tornar a repetir i puguem veure dos equips de nous de tercera catalana i bueno, el màxim d'equips dels nostres territoris. Joaquín, gràcies. Fins la propera. Michel, bona nit i una abraçada a tots els ebrencs i bones festes. Bones festes, Joaquín Selma. Quan se refereix a una llista de 25, és que han hagut jugadors del nostre territori que a través de missatges de WhatsApp me plantejaven la possibilitat de crear el Xiringuito ebrenc i fins i tot parlaven d'un llistat de convidats que podien haver cada setmana. Està en estudi i molt probablement ho tirarem endavant l'any vinent, intentant informar amb una tertúlia setmanal de més qüestions d'interès del nostre futbol.